Hola, ¿qué tal? Nick Simorencia, soy nascut al Coll, pero fa 25 anys que soc a Terrassa, o sigui, soc alcoyano per el món, d'acord? Desitjar-vos bones festes, bon Nadal ja passat, però bueno, bon any nou, i desitjar-vos a tot molta, molta, molta salut. Pues soc Joan de Castalla i hem vingut a pegar una volta així al Coll i pues, desitjar a tots els alcoyans pues, un feliç any nou i que vaya tot bé i molta salut per tot i que estiguem tots bé l'any que ve. Després de lo que han passat, però va estar bé. La caroteca.